per recomanar. Aquesta vegada els contes de Nathaniel Hawthorne. Aquest autor va néixer en 1804, va morir en 1864, és l'autor de La letra escarlata i La casa de los siete tejados, i jo he triat aquest recull de tres contes presentat per Enrique Vilamates, traduït per Luis Loaiza, i ens presenten tres contes: El velo negro del ministro, Backfield i El experimento del doctor Heidegger. Aquest autor té la particularitat de que crea uns personatges que recordem, que passen a formar part de la nostra experiència. Jo he tingut necessitat de tornar aquests tres contes ara que m'he proposat les relectures. El primer, El velo negro del ministro, ens presenten un pastor de la iglesia, un home de 30 anys que té tot el prestigi a la seva comunitat, una persona molt, molt correcta i molt, molt equilibrada, que un bon dia apareix a l'hora del sermó amb un vel que li tapa la cara. Té 30 anys i mai més veurà el món directament. Se separa del món amb aquell crespó negre. Ningú ho entén i no permet que li treguin ni en el darrer moment de la seva vida, i passa a la memòria de tots amb aquest gran enigma i tenint un comportament absolutament impecable. El segon conte, Backfield, ens presenta un personatge peculiaríssim. Un home, una persona molt convencional, que viu amb la seva dona, i li diu que ha de marxar uns dies, i se'n va justament al carrer de darrere, canvia la seva aparença i està fora de casa seva 20 anys, però visquent allà al costat. I quan han passat aquests anys, un bon dia, doncs torna a casa seva. I aquella dona, que era es considerava una vídua molt feliç, doncs el torna a rebre i no passa res més. I a mi el que més m'ha agradat, o el que recordo més vegades he tingut present, és l'experiment del doctor Heidegger. El doctor Heidegger té una aigua que transforma les persones. Aleshores, ell té una tertúlia amb tres senyors i una senyora, tot gent gran, però són quatre personatges que estan una mica en desacord en com la vida els hi ha anat amb ells. Són personatges que no tenen una bellesa tranquil·la. Aleshores, un bon dia, el doctor Heidegger els demana que beguin una aigua que els transformarà en joves, i això els fascina. De cop i volta veuen aquella aigua i se senten canviar l'aparença, però això dura poc. De cop i volta l'aparença torna a transformar-se, i ells, davant d'aquesta possibilitat de deixar de veure's a les acaballes de la vida, decideixen traslladar-se allà on hi ha el manantial d'aquella aigua que els dona aquest miratge de que, bé, que no passa res, que no s'han fet vells. No sé, aquest autor, en Borges el considerava moltíssim, el considerava un autor, un precedent de Kafka. A mi m'agrada molt. Aquests tres contes hi he tornat moltes vegades i m'atreveixo a recomanar-los. Nathaniel Hawthorne, El velo negro del ministro, Backfield i El experimento del doctor Heidegger. De veritat, són contes per llegir en veu alta, si pot ser, per tenir un lleu somriure i per quedar-te amb històries que t'ajuden una mica a entendre o a acceptar els enigmes que ens envolten. Moltes gràcies i fins un altre moment.